La veiem ara. Bé, doncs, bon vespre. Bueno, avui toca sanitat, una vegada més parlarem de sanitat. Avui parlarem amb el Gerard Nogués, exregidor de la CUP i actualment dins el Consell d'Administració del CIL en representació de la CUP. La Gemma Ortega, infermera, en representació del grup de sanitat on està posada la CUP, junt amb altres sindicats com la CGT, CATAC i altres persones a títol individual. Abans de donar la paraula amb ell, dues cosetes una mica per emmarcar aquest tipus de xerrades que fem. Sí, dic per emmarcar una mica la xerrada d'avui. El model sanitari és una qüestió política. I, evidentment, la ideologia de qui propugna el model sanitari marca les diferències. El nostre país, des del 1980 fins avui, aquest model ha estat 100% neoliberal. Ha estat un model capitalista, primer en mans convergents, però també ha estat en mans socialistes i està el mateix del mateix. Un model que es fonamenta moltes vegades, massa, en el traspàs del diner públic cap als inversors privats, amb ànim de lucre, igual qual cosa ha propiciat una acumulació de capital. El cas doncs, dels Prats, els Manté, els Bagó, els Via i a les nostres comarques el cas de l'Atzarà. Bé, el resultat de tot plegat ha estat que la sanitat s'ha convertit en un bé, amb aquestes mans, s'ha convertit en un bé mercantil. Una sanitat que està totalment medicalitzada i hospitalitzada. Només entenem amb medicaments i hospital. Fora d'això, ben poca cosa. És a dir, de salut, ben poca. El colmo de tot plegat és que la sanitat es financia pràcticament en capital 100% públic, però que es regeix pel dret privat. I això és una greu contradicció. Per combatre tot això i moltes coses més, nosaltres estem al grup de sanitat per alliberar la sanitat del mercantilisme de la ideologia capitalista. Volem, evidentment, un altre model de sanitat políticament diferent que possibiliti una sanitat 100% pública gestionada de forma 100% pública, sense intermediari. I bé, i ara, després d'aquest petit pròleg, el Gerard començarà